millorar els servicis que tenen a la seva disposició les persones grans de Torrent. Amb aquest objectiu, l'Ajuntament remodelarà els 3 centres de majors amb què compta actualment la ciutat i en construirà un de nou. Es busca d'esta manera donar solució als problemes que han arrossegat estos espais durant els últims temps. Un exemple el trobem al centre Virgen de l'Olivar, que venia patint un important deteriorament. Des de l'Ajuntament es vol donar una resposta urgent als problemes d'humitat, goteres i fins i tot seguretat. L'herència de l'anterior equip de govern han sigut 3 llars municipals en molt males condicions, en condicions poc adequades per a la gent major de Torrent. En primer lloc, n'hi ha 3 municipals que són Virgen de l'Olivar, Sant Enrique i el carrer Bellido. Ninguno dels 3 comptava en condicions mínimes com pot ser un contracte de subministrament de gas per a la cuina, però és que a més molts d'ells no estaven adaptats a la normativa ni molt menys, però a més no superaven una inspecció higiènica i sanitària. Tampoc estaven adaptats per a la gent major i al final jo penso que l'Ajuntament té que velar per les bones condicions de les seues instal·lacions municipals, recordem que són instal·lacions municipals, però sobretot per a la gent major d'este poble. Precisament en el centre Virgen de l'Olivar ja han començat les medicions prèvies a l'inici de les obres que faran d'este espai un centre especialment destacat dins de l'àmbit de la Comunitat Valenciana. De fet, quan finalicen els treballs, serà el primer centre de proximitat en funcionar en tot el territori valencià i permetrà donar atenció a domicili a aquelles persones majors que no puguen desplaçar-se. Entre les millores previstes en este centre trobem la construcció d'una nova estructura junt a l'actual, que farà que en total el centre dispose de prop de 900 metres quadrats, repartits entre cafeteria, sala de rehabilitació, a més d'una sala per a usos múltiples i altres servicis. Pel que fa a la resta de centres, Sant Enrique canviarà la seva ubicació. Actualment es troba en un local llogat. Ara passarà a un espai municipal, amb tota probabilitat en el carrer Azorín, que s'adaptarà i permetrà atendre totes les necessitats del col·lectiu de les persones majors. Per últim, i pel que fa al centre de Bellido, ubicat en el casc antic de la ciutat, ja ha disfrutat d'algunes millores. Amb tot, també està prevista una remodelació integral en la que destacarà la instal·lació d'un ascensor, la reforma del sostre per a que l'edifici dispose de llum natural, a més de la modernització de la façana. És una inversió de prop de 2 milions d'euros en les 3 llars municipals de l'Ajuntament, molt important i que va adaptar-los a la realitat social i de la importància i transcendència que tenen. Però a més, farem un 4 llar municipal, que és la Casa del Major, un compromís electoral que donarà cobertura també a una zona del poble molt important i que també són instal·lacions totalment noves i modernes, en accés per 2 carrers i que pensem que poden deixar a la gent major molt satisfeta del seu Ajuntament i també dels seus llars municipals. Un quart centre que s'obrirà al carrer Sant Cayetano, just en l'espai on anteriorment es trobava la seu de l'INEM. El nou edifici es construirà comptant amb diferents plantes dedicades a oferir tots els servicis que necessiten els majors, des d'espais d'oci, informació i atenció, fins a espais multifunció adaptables. El pressupost d'esta obra supera el $500.000.